En un dia rebem infinitat de missatges visuals. La quantitat d'informació audiovisual a la que estem sotmesos condiciona el nostre tipus de vida i ens obliga a entendre els mecanismes de la societat de la comunicació per no ser absorbits per aquest allau d'imatges. La formació és clau i en aquest context les creacions dels joves que han participat al concurs de guions del Servei de Política Lingüística són l'exemple de que és millor entendre i adaptar-se a aquesta realitat visual que quedar-se al marge. Aristòtil, que no sé si ho coneixeu. El Joan, l'Albert, el John i l'Alfons són els 4 responsables d'aquest projecte que després de 10 anys d'existència està preparat per convertir-se en un referent en la formació visual imprescindible en la societat actual. Sembla inevitable seguir rebent infinitat de continguts visuals cada dia. Només ens queda el coneixement i la formació per gestionar aquesta ingent quantitat d'informació. L'alternativa és perdre la identitat o, en tot cas, convertir-nos en un ermità digital. L'objectiu inicial, en el moment que neix el concurs de guions, que neix com a concurs de guions televisius i que després el nom ha passat a ser concurs de guions, és fomentar la llengua entre aquest segment de la població, el segment de la població jove, que és un segment que justament, fins i tot els darrers resultats de l'enquesta ens mostren que és el segment que menys consumeix aquest tipus de producte audiovisual en català, és a dir, que és el segment on menys s'utilitza. I aleshores el que hem fet és això, el projecte va néixer amb l'objectiu aquest i ha anat evolucionant fins a arribar al que és avui en dia, que és un procés creatiu sencer que s'enceta a l'inici del curs escolar i que tanquem a la primavera, i el que buscàvem una mica era treballar amb aquests nous formats per fer-ho més atractiu pels joves. Precisament pensàvem que un projecte d'aquestes característiques en què es treballés el guió i que després els alumnes sabessin que el seu resultat final acabaria sent en format audiovisual i convertit en curtmetratge, això vam pensar que podia engrescar moltíssim els joves. I alhora treballaven aquest procés creatiu a les aules, que és el que vam incorporar més tard, que va ser amb la col·laboració d'un guionista professional que els donés les eines necessàries a l'aula. Em criden a una classe, vaig a la classe de tercer o a la classe de quart, o a la classe de segon o a la classe de lo que sigui. I llavors allí, això, una mica com a una radiografia de la societat, hi ha gent que té uns interessos, hi ha gent que té uns altres, sensibilitats uns altres, coneixements uns altres. L'únic que tenen en comú és l'edat i el curs que estan i la generació a la que participen. Perquè poguessin desenvolupar aquesta tipologia textual i la coneguessin a fons i que després una part del premi fos justament això, que poguessin veure el fruit d'aquest treball que havien elaborat en format audiovisual, en format de curtmetratge. Clar, jo vaig allà i els faig una xerrada sobre, els dono una mica de pistes sobre com generar una història. A partir de quins elements comences a tindre un argument. I llavors en aquesta sessió i a la part d'escriptura purament, el que fan i el que jo els treballo és això, és a dir, els dono aquesta pista de, mira, una història consisteix en tindre un conflicte, un personatge que té un conflicte o que té una voluntat o que té un desig, i aquell desig aconseguir-lo significa una aventura, o significa un esforç, o significa un pas enllà, és una mica això. La iniciativa és important. El premi en si, evidentment el premi físicament o el valor que tingui, no, però la iniciativa és important perquè és una iniciativa literària, que tot aquest tipus d'activitats sempre té valor perquè fomenten l'escriptura, i l'escriptura sempre és reflexió. Quan algú es para a escriure ha de reflexionar abans d'escriure, i és una cosa que sempre té valor. Però en la qüestió de l'audiovisual també, perquè és una
una feina o és un ofici de futur audiovisual, ja no és de futur, és de present, i en el futur probablement continuï tal com està ara, o canviant els mitjans. Però sí que diria que és això, que la iniciativa té molt valor, perquè fomenta l'escriptura des d'un punt de vista una mica diferent, que és pensar en format audiovisual, i fomenta no només l'escriptura, sinó l'explicar històries, la narrativa, que jo trobo que és una cosa molt interessant. A part, en aquest cas en concret, primer hi ha una part de formació dels alumnes, després hi ha una part que els alumnes treballen a casa seva o en grups, en alguns casos, per escriure una història, un argument, és a dir, expliquen contes o conceben contes i els escriuen, que és una cosa que està molt bé, però és que després hi ha uns actors que els treballen, és a dir, un text d'un noi de 15 anys el treballa, el llegeix, el rep, l'interioritza un noi de 15 anys, és a dir, pels que siguin aficionats a la interpretació també és molt interessant, i a més se sentiran molt propers a la temàtica i al llenguatge. La meva part dins del projecte ha estat fer una selecció dels 137 guions que hi havia aquest any, seleccionar-ne 2 per fer unes escenes al teatre comunal, és a dir, agafar uns guions que en principi el seu objectiu final és portar-los a la pantalla i transformar-los, teatralitzar-los, per portar-los a l'escenari. Aquesta selecció s'ha fet a partir de quines històries eren més fàcilment adaptables al mitjà teatral i també quins guions podien ser més propers pels joves que s'apuntaven al taller de teatralització. Justament l'any passat, en l'edició del 8è concurs, ja es va introduir aquest exercici de teatralització a través d'alumnes voluntaris del mateix segment d'edat, i aleshores algun dels guions finalistes el que fèiem era també que aquests alumnes voluntaris treballessin en un procés d'adaptació però per portar-lo a escena. És a dir, aquests guions no esdevenen curtmetratges, però sí que es treballa en un exercici de teatralització, en aquest cas, que aquest any ha conduït l'Alfons Casal. I després hi ha el batxillerat artístic que converteix això en un curtmetratge. Un cop que el Servei de Política Lingüística fa l'elecció dels guions guanyadors, ens arriben a nosaltres els guions originals i els alumnes s'encarreguen de fer les tres fases de producció del curtmetratge. Primer de tot comencen a adaptar el guió original en guió tècnic i fer el seu pla de rodatge. Serà la primera fase, és a dir, ells pensar d'aquest text literari com es pot arribar a convertir en llenguatge audiovisual. La segona fase seria aquest guió tècnic que han elaborat ells, portar-lo a una gravació, decidir com es gravarà tot això, decidir en quines localitzacions es farà, de quina manera es farà, en quina llum, etc. I ja la tercera fase seria l'edició, la postproducció. Tot el que han gravat ells han de fer una tria de les millors imatges amb els millors sons i al final han d'elaborar el curtmetratge definitiu. Ells s'encarreguen de fer tota la producció del curtmetratge, començant des d'adaptar el guió, passant després a fer tota la gravació i acabant fent la postproducció. Amb la qual cosa, diguem, és una iniciativa que transversalment va afectant a totes les disciplines, diguem, en aquest cas, que estan implicades amb el curtmetratge, o des d'aquest punt de vista penso que és molt interessant. Justament penso que la gràcia d'aquest projecte ha estat això, trobar aquest punt, aquest nexe d'unió que fa que hi participin cada any entre 100 i 130 escolars del país i que estiguin enganxats i cada any anem incrementant la participació i jo penso que és precisament per les característiques que té aquest projecte. Jo crec que és encoratjador que hi hagi tanta gent o tant interès tant al mitjà audiovisual com en el fet de voler fer una creació artística com és un guió, al cap i a la fi. Jo crec que sí, que diu molt a favor d'una societat tan petita com aquesta, però que ens demostra cada dia que hi ha un interès i una inquietud cultural. Quan tenim la producció que ja s'ha dut a terme, nosaltres incorporem de seguida aquest material després de l'acte de lliurament de premis, ja l'incorporem a les xarxes, l'incorporem també a les xarxes socials, els mateixos alumnes o els mateixos alumnes que han participat del projecte de seguida comencen a compartir-ho per les xarxes socials i finalment aquest producte esdevé això, esdevé un producte d'actualitat i participatiu,
és el que busquem també amb les noves tecnologies. L'accés a la tecnologia és el que ara ha democratitzat molt la producció audiovisual, perquè ara amb una càmera de fotos que pugui gravar vídeo pots fer una cosa amb grandíssima qualitat. O sigui, la tecnologia ja no és un impediment. Quan jo vaig començar, comprar-te una càmera de vídeo valia molts diners, era molt pesada, era una cosa molt farragosa, que dificultava molt qualsevol petita gravació. Era una cosa... I a més m'hi dedicava de jovenet a fer gags amb càmeres que havíem de demanar als pares dels amics que en tenien. I intuïtivament ja creàvem gags i fèiem el mecanisme i teníem 14 anys i érem capaços de fer gags i sabíem que havíem de presentar una situació, resoldre-la de forma còmica i ja està, i anar al següent gag. Era una cosa com molt intuïtiva. Jo crec que avui dia tenen... Això nosaltres ja ho teníem i ells també ho tenen. El que passa que ara, amb un telèfon mòbil, pots gravar una cosa de qualitat. Ara potser una cosa el que es planteja és que potser es dona molt valor, també per influència molt de la tele i d'internet i tot el que es penja a internet, es dona molt valor a coses improvisades, diguem, a gravacions que no estan preparades. No és que això doni molt valor, és que existeixen i es fan, doncs això, coses improvisades que moltes vegades, evidentment, el valor aquest de la com dir-ho, de l'objectivitat, és a dir, una cosa que no està preparada sempre és més fresc que una cosa que està preparada. Sí, clar, és una generació que ha viscut de primera mà aquests canvis tecnològics. Ara qualsevol amb una càmera de vídeo pot fer això, pot fer curtmetratges, pot fer pel·lícules petites, pot jugar amb les imatges, les pot penjar directament a la xarxa i que tothom ho vegi. Vull dir, és un llenguatge que el tenen molt paït i que el fan servir molt. Quan fem aquests curtmetratges no tenen gaire en compte aquest tema de difusió, perquè per començar, ells mateixos, quan treballen el tema aquest, no se n'adonen que això a través d'internet, a través de les plataformes que hi ha avui en dia, es pot veure en qualsevol punt del món. I la seva feina, al final, qualsevol persona en qualsevol punt del món la podrà veure. Ells no se n'adonen d'això perquè la realitat és que és una feina una mica escolar, però alhora sí que té aquest punt de vista, que es pot arribar a través d'internet a posar a qualsevol lloc del món. Jo penso que els alumnes mateixos tenen tan fàcil accés avui en dia a internet que amb aquest accés a internet que tenen cada dia, després ells, com que han vist tant tipus de produccions, no li donen potser aquest valor que potser li donàvem abans, de que la teva producció es pugui arribar a veure en molts llocs. Els mitjans o la forma de comunicar-se sí que és el que va evolucionant. Nosaltres, diguem, jo com a espectador, fa 20 anys veia una quantitat de tele o d'audiovisual determinada, que era cine o tele, i avui dia la joventut veu moltíssim més audiovisual i amb uns formats i amb un llenguatge molt diferent del que nosaltres veiem. I per tant, jo crec que ells tenen un bagatge audiovisual molt superior al que teníem nosaltres, que no vol dir cultura, el que passa que han vist tant, des de tan petits, tants formats, tant ritme, tant llenguatge, tantes convencions audiovisuals, que ells les incorporen amb molta naturalitat. Clar, tu arribes aquí i els planteges, escolta, escriu-me una historieta, i jo no sé amb quin format ho visualitzen ells, però per ells el més natural és veure una història per ordenador, és a dir, veure un vídeo amb una qualitat de vídeo, vull dir, relativament deficient al YouTube, els importa molt poc, però la qüestió és que qualsevol animalada o qualsevol anècdota es pot convertir ara mateix en un telèfon mòbil o en una càmera domèstica de foto o el que sigui, es pot convertir en una historieta, en un curtmetratge, en una pel·lículeta, en un gag. I penso que un dels èxits, justament, de participació d'aquest concurs és saber que el resultat final acabarà esdevenint una producció audiovisual i que acabarà sent present a la xarxa i que els companys hi podran aportar els seus comentaris i que ells mateixos o els seus companys participaran com a actors i actrius en aquest producte final audiovisual. Els guions que s'han anat presentant al concurs sí que és cert que hem vist una evolució, i aleshores els neguits que reflecteixen en els arguments o en les trames dels curts han evolucionat respecte de l'origen del concurs. Les motivacions dels adolescents segurament fa 9 anys eren unes altres
i avui són realitats properes a les que viuen ells, ja sigui al centre escolar o bé sigui a casa, però treballen temàtiques realment que els són molt properes. I és molt interessant veure la visió, precisament, que tenen aquests joves a l'hora d'elaborar el curs. Bé, jo el que més he pogut veure és que hi ha unes temàtiques que sí que es repetien bastant. No tenia tant a veure amb la societat de la informació, que també, per exemple, un dels guions que hem seleccionat tracta sobre, no tracta directament, però sí que toca els missatges del mòbil, per exemple, que és una cosa que potser sí que tenen més assumida, però sí que hi havia unes certes temàtiques que repetien que no tenien tant a veure amb el tipus de societat més visual com la que estàs parlant, almenys en els guions que a mi m'ha tocat rebre. És una cosa molt essencial d'història, és a dir, la matèria prima de la ficció és un guió i la matèria prima del guió són les idees o els arguments, i una mica el que treballem és això. Jo crec que ells no es plantegen en quin format o quina tecnologia arribarà allò, simplement treballem explicar una història, que és com explicar un conte, i d'aquesta forma, si els dius explicar un conte o explicar un acudit, n'hi ha molts que són uns grans explicadors de contes o d'acudits, a totes les colles o a totes les classes sempre hi ha el típic que té molta gràcia quan explica les coses, i moltes vegades no n'és conscient, no sap quins són els mecanismes que ell fa anar, però els fa anar. Això és una mica tradició oral i una qüestió cultural antiquíssima, però bueno, com sempre, l'evolució de la història es tracta d'analitzar, de posar una mica, destacar quins són els elements importants d'alguna disciplina, treballar-los i així, evidentment, fomentes l'excel·lència o fomentes que la cosa cada vegada surti millor. Diguéssim que la temàtica que més repetia era el bullying, i llavors sí que hi havia una certa visió crítica sobre, suposo que és el que més els toca de prop, sobre aquest comportament a les escoles, dels més grans que es mengen sempre els més petits, i també en algun moment també es tocava algun tema polític, però no tant potser centrant-nos en el país, en el Principat d'Andorra, sinó més a nivell global. Sí que són molt crítics. Els alumnes de batxillerat, la veritat és que són molt crítics, i quan ells fan la seva elaboració del seu, per exemple, guió tècnic, ells mateixos ja tenen aquest esperit crític. I llavors, a l'hora d'escollir-ne un guió, el guió tècnic servirà com a base per poder elaborar el curtmetratge. Primer de tot, el que tenen en compte és la possibilitat, que sigui factible, perquè en el material que tenim, en les localitzacions que tenim, hi ha coses que no es poden realitzar. Llavors, primer de tot que sigui factible, i després de tot, el que ells mateixos volen sempre que sigui una mica original, que sigui una miqueta fora del que és normal. I llavors, sempre el que al final surt guanyador, el que surt escollit, és el que és una miqueta diferent de la resta. I és el que al final ells mateixos se n'adonen que si vas una miqueta cap a un costat, és a dir, que no sigui una miqueta la línia, diríem, la normal, doncs és la que al final té millor producció. Nosaltres, al Servei de Política Lingüística, estem entusiasmadíssims en el fet que és un dels projectes que justament aquest any, quan el presentem, ja presentarem la 10a edició i podrem celebrar el 10è aniversari d'un projecte que no és fàcil, diu. El que passa que és evident que hem de repensar i hem d'estar molt a prop d'aquests joves per evolucionar amb ells, és a dir, si volem mantenir l'èxit que està tenint pel que fa a participació un concurs d'aquestes característiques, hem de seguir el camí que demanen ells. L'aportació principal que aporta a l'escola, als alumnes de l'escola en aquest cas, és que la seva feina al final té una difusió al llarg d'Andorra i també a nivell d'internet, a nivell mundial. És a dir, moltes vegades la feina que fan aquí a l'escola és bastant, dirien, acadèmica, se centren molt en punts molt acadèmics. I el que fa amb aquest Premi de Política Lingüística, ells aconsegueixen fer unes produccions que siguin una miqueta fora d'aquesta dinàmica escolar. I ells mateixos se n'adonen que amb aquestes feines que fan, aquest tipus de produccions que fan, doncs aconsegueixen ficar-se una miqueta en aquest món de l'audiovisual, diria, professional. No ben bé professional, però sí que s'aconsegueix una miqueta treballar, diríem, des del punt de vista bastant professional. Parlant de primera mà, en el que a mi em toca, jo sé d'alumnes que ara, a partir de tocar aquests tallers teatrals, s'han interessat pel món del teatre i m'imagino que els que han treballat directament als curtmetratges trobaran el mateix, perquè no hi ha res com provar el món que t'interessa o el món
diguéssim, fer un tastet d'aquest món per enganxar-te encara més. Tots els que ens dediquem a aquest món sabem que un cop estàs a dins ja no te'n pots desenganxar.